La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El castell del vent. Avui la Pepa, en Jordi i els pares se'n van d'excursió. Pepa, Jordi, avui anirem al Castell del Vent. Què és això del castell del vent? És un castell que és dalt d'un turó molt alt. A en Jordi li agraden molt els castells. I no m'avorriré jo, aquestes coses només són per nens. No, ja veuràs com t'agradarà. Des del Castell del Vent hi ha una vista molt bonica. Des de dalt de tot es veu la casa dels avis. Que bé! Vinga, som-hi! Jo em miraré el mapa i la mare conduirà. Vols dir? Quan portes tu el mapa sempre ens perdem i et poses de mal humor. Tranquil·la, que no ens perdrem. I tampoc em posaré de mal humor. Apa, som-hi, doncs, cap al castell del vent. Encara no arribem? Encara no. Oh. Voleu jugar a algun joc? Sí, sí! Juguem a endevinar coses. Molt bé. Va, començo jo. El pare s'ha de fixar en alguna cosa sense dir-ho a ningú i els altres han d'endevinar què és. El pare veu una coseta de color vermell. Vermell? El meu vestit és vermell. No, no és el teu vestit. El cotxe. Ara sí, era el nostre cotxe. Em toca. La Pepa veu una coseta que és de color blau. La samarreta d'en Jordi. No, És alguna cosa del cotxe? no, us ho dic? Sí. El cel, que és de color blau. He guanyat! Per cert, pare, ja saps on som? I és clar que sé on som, què et penses? Ara que, segons el mapa, em fa l'efecte que hauríem d'anar per una altra carretera. Ho veus, què et deia? Ja ens hem perdut. No, no ens hem perdut. Doncs com s'hi va al castell del vent des d'aquí? A veure que em miro el mapa. Ja ho sé, podem trucar als avis que ens ho expliquin. No cal que els truquis als avis, ja me'n surt. I arribarem encara que ens hi hàgim d'estar tot el dia. És que no el tenim tot el dia. Bon dia! Truqueu a casa dels avis, digui. Bon dia, avi. Anàvem cap al castell del vent i ens hem perdut. Segur que el porta el pare al mapa, oi? Sí que és el pare el que porta el mapa i ja està una mica de mal humor. Jo no estic de mal humor. La millor manera d'arribar-hi és seguint la carretera principal fins que vegeu el castell del vent, però us hi heu de fixar bé. Moltes gràcies, avi. Hem de seguir la carretera principal fins que vegem el castell. Ja m'ho pensava. Mireu! És aquell el castell del vent? Sí, ja hi som. Vinga, amunt! Vinga, amunt, que ja falta poquet! Visca! La Pepa, en Jordi i els pares han arribat al castell del vent. Sí que és alt, aquest castell. Apa, entrem. Des de dalt hi ha una vista fantàstica. Oh! Quin paisatge! Mare, és aquella d'allà la casa dels avis? Sí, és aquella. Es veu molt lluny. Ens la podem mirar amb el telescopi. Puc mirar jo primera? I tant, però després has de deixar que miri en Jordi. Ostres! El telescopi fa que les coses es vegin més grosses. Des d'aquí veig els avis. Mira, Jordi! Au, avi! Au, aia! En Jordi saluda els avis amb la mà. Què fas, Jordi? Els avis són massa lluny. Encara que els hi facis hola, no et veuen. Ja ho sé, els podem trucar. Digui! Hola, avi. Us estem veient des del castell del vent. Feu-nos hola amb la mà. Els avis ens estan saludant. M'agrada molt el castell del vent.